Manuel, deies que un dels primers objectius era que l'equip fos consistent i avui, si una cosa ha estat, potser és consistent, no? Bueno, és l'únic que hem fet. Ara els hi deia. Estem contents perquè amb la situació que està l'equip el més important és guanyar, però no es pot jugar la segona part que hem fet, no sé, perquè ens hem penjat el travesser i ha sigut 0-1, però l'últim va tocat el Toni a la parada, però no és que hagin tingut ocasions molt clares, però sí que ens dominaven d'una manera que no es pot jugar a futbol com hem jugat la segona part nosaltres. Hem guanyat 0-1, estem contents perquè la situació a la taula necessitem els punts, però també és veritat que portem poc temps i que en poc temps l'equip és sòlid i a sobre fa mal a les jugades a pilota parada, però és evident que necessitem més personalitat dels jugadors a l'hora de tenir la pilota i sortir sense por, perquè si no... Clar, és un patiment que estàs mirant el rellotge cada 20 segons a veure si s'acaba i això no pot ser, és el que hem comentat al vestidor, estem contents, però hem de millorar molt. Manolo, tot i així, 2 victòries consecutives, les que tu estàs a la capital Prat, no sé si això quin impacte té al vestidor? Bueno, el jugador està content perquè el jugador el que vol al fi i al cap i a la fi és guanyar el partit i estem contents, però ho hem de dir. Així com l'altre dia contra el Cerdanyola l'equip va crear 4, 5, 6 ocasions molt clares a gol, doncs avui hem fet el gol i jo diria que poqueta cosa més, és que no hem fet ni contres, quan ja el Sant Feliuenc, també és veritat, s'ha dit tot, Sant Feliuenc és un equip que porta un entrenador amb 8 anys, treballadíssim l'equip, amb 17 jugadors dels 20 que formen la plantilla que ja estaven com a mínim 2 i 3 anys a la temporada, hi ha jugadors que 7, i evidentment juguen moltes vegades de memòria, i aquest és el mèrit del Prat. Però realment, evidentment estan contents els jugadors per això, però jo crec que com a entrenador hi ha una frase que diu que sense autocrítica no hi ha millora, i llavors hem guanyat un partit molt difícil, però l'equip ha de millorar. I que ha de millorar de cara al proper partit contra el Manlleu, perquè és un equip que ara mateix tenia els mateixos punts i es pot considerar un rival directe de la situació. Bueno, el que hem de millorar és que quan tenim la pilota no treure's-la de sobre. Jugar, perquè a més tenim jugadors que poden jugar, com es va demostrar el diumenge passat, que sense fer un gran partit, com a mínim vam fer 5-6 ocasions o 4 ocasions claríssimes, arribant amb gent. Em sembla que la segona part hem arribat una vegada amb 3 o 4 jugadors ara cap al final, però ja està. Jo crec que quan entra Manolo Bueno una mica li dona sentit al joc, una miqueta, però no es pot refutjar en absolut res d'actitud, és no un 10, un 12, però evidentment ens manca personalitat quan l'equip de la pilota estem acollonits en aquest moment estem acollonits, però això el normal és que vagi millorant amb el pas dels partits. El canvi de Ricarte suposo que ha estat per lesió i també m'agradaria que em valoressis el partit de Martí Ramos, que jugava en aquesta posició, potser no per ell i que es pugui confiar en ell. No, ha jugat tota la vida en aquesta posició. És el Sant Andreu que l'ha posat lateral. Ell ha jugat tota la vida de pivot. El Cornellà va jugar no sé quants anys aquí de pivot. Buscàvem un jugador del mateix perfil que Xai Muñoz, al costat teníem a Sebas, que és més de jugar, buscàvem un jugador més agressiu, diguéssim. Fernando està lesionat, Xavi estava sancionat i jo penso que el nano s'ha sortit prou bé, ha fet un partit molt correcte. Ja dic, d'actitud no hi ha res a dir, ha estat ben col·locat, ha tallat pilotes, potser ha perdut alguna pilota més del compte, però en general Martí Ramos, igual que David Carrasco ha fet una molt bona segona part, ha estat molt bé. Jo més que dels nanos joves, potser em queixo més d'una altra part de l'equip. M'agradaria saber quan veurem un altre cop a la convocatòria a Champions League. A mi també m'agradaria saber-ho, però aviat. No posem data. No posem data. Surt d'una lesió, però precisament és un dels jugadors que li dona molt de sentit al joc. Llavors, jo avui, si vols, vam comentar al matí el tema de convocar-lo, però avui sabíem que jugàvem contra un rival que juga de memòria i si avui jugaves sense ritme,
teníem aquella recança de dir que ens podria costar més i per això segurament no entrat, però Charlie ha de ser un jugador important a la plantilla. I avui no hem tingut un dia gaire fi i no hem estat capaços de, crec que de fet el Toni no et recordo que hi ha hagut una, però el Toni no ha sigut capaç de xutar a porta i té cap ocasió clara de gol. Llavors jo crec que el resultat sigui més just o més injust perquè el partit ha estat igualat i podia haver quedat empat és el que és i no hi ha res a dir. Alguna valoració de l'àrbitre? No acostumo, hi ha vegades que, com nosaltres, hi ha vegades que ens centren més, hi ha vegades menys. No crec tampoc que hagi estat decisiu, hi ha hagut una jugada de la primera part que ens ha semblat penal, però no l'ha tirat. Tampoc com que no, jo sempre dic el mateix, els àrbitres no els podem entrenar, llavors no els podrem millorar, per tant és un temps inútil. I et preocupa una miqueta la dinàmica de l'equip amb aquests 2 punts de 15? Bueno, sí, perquè avui s'ha vist, no? De les dinàmiques del futbol, nosaltres que estàvem en una dinàmica bastant bona, bastant contínua, de molt de temps. Però això ens toca a tothom i el que s'ha de fer ara és aixecar-se, treballar amb més convicció i amb més determinació i intentar refer aquesta dinàmica, com tu dius, que a vegades és complicat perquè no hi ha fórmules màgiques per fer-ho. David! Està? Ok.